ella está fiel, está desembocada la casella, ya inunda la casella, pues la tribuna que volen fer, volen llevar todos los corrents que van a la trama del poble, por la cosa que volta la casella, entonces el barrio les va a ser expulsado en quedar como si fuera una piscina. El primera, el POM, no te provoca capacidad para toda la vida. Y cuando arriba al barranc de la Barxeta, el Barxeta li talla el pas a la casella. Si això no se soluciona, lo otro no se puede solucionar. Porque yo que he visto ahí toda la vida, es muy dir que la tierra, en la vida vicio, que se inunde el barrio de las bases, si el río Xúquer no fue. Y ahora se están inundando las bases en el río Xúquer. Entonces es porque están haciendo las cosas malamente. Y están proyectándose malamente. Y si todo te queda al final, al barranc de la casella, el barrio de las bases será una piscina. Nosotros nos alzaremos contra eso, el veïns del barrio de las bases. No vamos a consentir que eso, para salvarnos, nos perjudiquen a nosotros. Comprendré una cosa. Hi ha una infraestructura que és la primera part del canal, la que n'hi ha executat, que està mal feta. Mal feta perquè està feta damunt d'un barranc, del barranc de les bases, que treia en temps real la terra dels camps de la partida de les bases més tota l'aigua del camí de l'arena, del barranc del camí de l'arena. La treia tota en temps real per baix de la rotonda que vostè acaba de dir, que es peronitza ara en direcció al canal. El canal s'ha executat damunt de la eixida d'Àlvia, de la eixida que treia l'Àlvia en temps real, com estic dient. A més, treia la de la partida de les bases, també, al pont de Xàtiva, que n'hi ha una diferència molt gran sobre la eixida que té avui el canal. El canal no aprofita per res. I ja estem dient que així no s'ha comentat per res que s'ha anul·lat el barranc de les bases. Que treia l'àrea en temps real. Que treia l'àrea del camí de l'arena zona de sacrifici on se depositava l'arena, on se depositava perquè com a zona de sacrifici que era, allí dormia l'àrea. Ara fa la segona fase del canal. Ara el fos ja no és el fos tampoc. Ja no eix a la zona de Carrefour, ja no eix per baix del poble a el que és l'antic barranc que desalviava en temps real. Ara el recolectem i xalmi i la portem també al canal. Un canal seu que no té eixida. No té eixida perquè jo el que no he vist en ningú poble, i vostè ho ha obviat, és que se talla un malecó. No ha parat a tancar-nos en la presó a tots. Per favor. Una defensa. No, per favor. No és la meva opinió, és que és la meva opinió. Enrique, per favor, te demano un poc de les persones. Retire les meves paraules i retire el de tancar-les en la presó. El retire. No s'ha donat el cas de tallar una defensa natural d'un poble. Només que més que cas. Ficant unes contactes que no sé jo quan se tenen que obrir aquestes contactes. Quan? La primera vegada se quedaran obertes. Construint-ho. Entrar a l'àrea del barranc de la casella i més ixa inundació. N'hi ha d'aigua de 20 anys. I això va ser la primera, perquè es quedaven les contactes obertes. En aquesta última l'àrea era roja, efectivament. Però si, quan se va construir i se canal, s'anul·la el barranc de les bases que treia l'àrea del barranc de l'arena, del barranc de l'arena, el treia en temps real, i s'hauria per el camí de pescadors en un barranc, simplement un barranc separava el barranc del camí de l'arena del fosc. I sabia l'arena passar el fosc de forma natural perquè antes les coses eren així, sabien d'alguna forma intentar dominar la naturalesa, dominar-la no, però sí encausar-la. El fosc no va poder assumir l'àrea que antes era el barranc de les bases, que s'ha anul·lat. O sigui, la que hi ha que recolectar també el fos qui hi hagué al poble. Tota la vida ha anat per al costat de la fàbrica de gelats i s'ha soterrat en el seu camí natural. Ara no ho va poder suportar, per què? Perquè passa també el de l'arena al fos.
Ahora ustedes agarren y agarren todo y tienen también al canal de desfases. ¿Cuánto puede salir? Si es seco. Si por cable también de la casella, ¿qué salía? ¿A dónde sí? Pues conforme dit, en la rotonda de Castells, en dirección a la torre, a inundar todo el pueblo. No pot eixir per altre puesto. O reventar el canal, que ja han reventat la primera vegada, en una particularitat que se soluciona a la part dels camps fent-ho més alt que la part del poble. Esta vegada reventarà la part del poble. Per a on va eixir i salida? La del Fos, la de les Estrelles, la de Gràcia Maria, la de les Bases, que eixia, perquè potser, com no ho he anomenat, potser vostè tampoc ho sap, eixia en el pont de Xàtiva, anava per soterrar per dins del poble, o sigui, era la eixida natural que ha tingut des que el món és món. El poble ha crescut, però eixa eixida ha continuat pixant-se on estava. Eixia al pont de Xàtiva, que està molt més fondo. I s'hauria d'anar eixint en temps real. Com se recolecta tot que se porta ara al canal de Bases? Quan de vici? Una altra cosa. Vostè ha parlat de rebaixar el nivell d'eixida del Casella. Baixar-lo, claro. Ha fet una altra... El món és molt sempre. I té les coses establides. Ara ja comencem fent el canal, canviant tot i les coses no han funcionat. Ara, doncs, abaixem el Casella, i en seguida l'àvia, quan tinga el canal, se n'anirà a Vileta, se n'anirà a les Bases, se n'anirà a tots els puestos. O sigui, estem parlant de desfer, com si diguem, barrers naturals que estan per això, per regular com se feia antes, no hi havia més mitjos, però sí que se feien les coses, jo crec que ben fetes. Si llevem i separem que forma des del pont de Xàtiva fins a l'eixida del canal, l'àvia entrarà a la zona de Vileta, a la zona de Temisquats, a tres zones, va inundar a tres zones. Estem estirant la xaqueta per ací, se'n baixa per allà i se'n baixa per allà. Entonces... No estàs d'acord amb el plantejament que han fet els tècnics, no? El plantejament no, el plantejament jo sé que els homes ho han estudiat, han portat ací una solució i jo el que dic és que aquest canal està mal fet. Que anul·la un barranc que ara, en la segon part, anul·laran el resto... Ja l'has dit tres vegades. Claro, en cap dic poc. Que te contesten sin que te contestarte. Contesten. Avui no hi ha ningú en barranc, tot va al canal. El canal, quan ploca molt, el Casella vaig a ple, no va poder desaviar. Això és el que està dient. L'àvia tant es inicia en terra real, la gamba, al cel, per a 11 mig. Vostè creu que aquesta infraestructura està ben feta aixina? I al rebaixar-ho, que ara avall jo l'he comprès, perquè tingui eixida una cosa molt feta, ara rebaixem tot cara avall, claro, l'havia eixinat cara avall. Però eixinat cara avall, ho eixinat també per al fondo, perquè la zona de Carpeixent, de Vilella, de totes les casetes, que n'hi ha moltes casetes en els disseminats, per a on eixinat, al rebaixar, i se l'ha pregut. Serà eixinat.